Bon dia, avui les cames de Todo Futbol i Más Deportes estem en aquest marco incomparable, no? Com és el nou espigó de Vinalòs i arreda nostra, tot el que és la Rambla del Maestrat. Avui estem aquí pues, per presentar-vos a dos joves atletes de Vinalòs, Benicarló, Vinalòs, que des de luego estan ratllant a gran altura nacional. Fa escassament una setmana se van proclamar campions d'Espanya en les seves modalitats, no? Bueno, jo crec que el més interessant és que us presentéssim a la parella de moda dins del món de l'atletisme nacional. Carla Massip, molt bon dia. Bon dia. Bueno, escolta, ¿me permetís vostè donar-li dos besitos? Claro. Enhorabona. Gràcies. Quin fin de setmana més complet vostè, no? Sí, campeona, sí. Campeona d'Espanya 1500 en sub-23 i ahir, sense anar més a lluny, un míting internacional a Barcelona. Correcte. Quina agenda més apretada té vostè. Sí, sí, això no acaba així. Este cap de setmana corro a Granollers, en el Nacional de Federacions, i la setmana que ve ja acabem la temporada en el Nacional Absolut a Getafe. Sí, però ella m'ha dit, fora de micro, que mai se para dins del món de l'atletisme. Bueno, mai se para, sempre hi ha un mes de relax, però sí que sempre estàs pensant en l'atletisme i sempre el tens ahí present. Bueno, escolta, què troba aquest marco incomparable del nou estudi de JN Producciones? Home, és molt més fresquet que l'altre. I les vistes meravelloses, sí, no? Sí, sí, les vistes espectaculars. Bueno, hem presentat a una part de la parella de moda de l'atletisme nacional. Guillem Segura, bon dia. Bon dia. Dos besitos o la mà? La mà. Home, si vol dos besitos, eh? Home, si vol dos besitos, molt podem donar també. Dos besitos, va. És perquè Carla no ho agafi ser. Vale. Bueno, Guillem Segura, campió d'Espanya en triatló sprint i en aqualó. Escolta, no és en el mar Mediterrani, va ser en el lago de Banyoles, però també, quin fin de setmana més intens per vostè? Dissabte i diumenge. Correcte, van ser dos dies seguits. El diumenge és veritat que vaig acabar bastant cansat, la carrera a peu ja me notava cansat, però millor impossible va ser. Efectivament, bueno, ja ho veuen, no? Un cap de setmana d'èxits per als esportistes de la nostra comarca que porten la bandera del Maestrat a tots els Jocs d'Espanya. Bueno, Carla, quina medalleta que té vostè aquí, no? Sí, sí. En el sol, com reluce con el sol? Sí, sí, encara brilla més. Encara brilla més, no? Bueno, campeona d'Espanya sub-23 en 1500, però vostè, a veure, què passa? De 600, 800, 1500, en què s'especialitza vostè? Bueno, sincerament, fins 3 dies abans tampoc sabíem la prova que anàvem a fer. És lo normal en vostè i en sí. Xavi Fontelles, sí. Que sempre, cada vegada que van, plantegen la carrera, a veure, què m'interessa més, esta o aquella? Sí, fins dimarts, bueno, dimarts, dimecres, Xavi tenia clar que el 800 millor. I jo dic, vale, pues el 800 perquè a mi me pareixia bé. I després ja vam dir, bueno, i si faig el 1500... I al final... Va ser cosa de vostè? Sí, i al final me va dir, fases la que fases, crec que ho faràs molt bé. Així que al final me vaig decantar pel 1500. Però per què te vas descantar al final? Sensacions? No, perquè en el 800 és una carrera que està clar pues, que podia aconseguir l'or, però a falta de 300 metres, que perquè és carrera tàctica, pot passar qualsevol cosa, i si estàs tancada o te tropeces, sí, tens menys temps de reaccionar i no pots fallar en cap moment. En canvi, el 1500 és una cursa més llarga i tens temps per equivocar-te i tornar on estaves. Jo crec que el truco de Carla, d'això de canvis d'aixòs d'última hora, és que quan el dia abans de decidir a quina prova prendràs part, se'n va a dormir, treu el xipiró. Bueno, això ho contarem, lo del xipiró, perquè igual surt més d'una vegada en l'entrevista, no? I el xipiró te diu, Carla, el sí. 1500. Carla, sí, sí. Bueno, a veure, no és aixina, però al final... Però aquí s'estan rient, eh? Algo de veritat serà això. No, home, no, però al final preguntes als que estan en tu i les sensacions que tens també de l'entrenó previ t'ajuden a decidir la prova que faràs el cap de setmana. Bueno, Guillem, club... Arena d'Alacant. Escolta,
quin fitxatge va fer este club fitxant-lo a vostè l'any passat, no? Va ser una aposta sobre seu, això. Bueno, suposo que els directius, entrenadors, companys estaran supercontents, no, de vostè? Correcte, los d'Alacant sí que me van fitxar pensant que ho podia fer bé, però no s'esperaven que hagués donat tant de sí, perquè vam competir quatre del mateix club i en el top 10 vam quedar els quatre, però el primer vaig ser jo. I moltes felicitacions de per allà i molt content. I ara també a l'octubre anem a Sevilla a intentar pujar a segona divisió de la categoria, bueno, no, segona divisió el club. Actualment està competint en tercera divisió d'Espanya i l'objectiu que teníem és pujar a segona divisió i ho podem aconseguir. Poquet a poquet, com el Castelló de futbol, no? Que és a la tercera, a fer d'això, ha muntat a segona B, no? I poquet a poquet anant escalant. Correcte. Bueno, com se fa això de dos proves en un fin de setmana? La màquina, com està la màquina? Va aguantar perfecte? Bueno, vostè me va dir que li feia una mica mal les cames, no? Però mentalment, igual que Carla, no? Dos dies abans de decidir aquesta prova. Però vostè com se planteja el disputar dos proves tan difícils com aquesta i que cansen? Correcte. Jo el que tenia pensat era donar tot el que tingués el segon dia, l'aquatlón, perquè pensava que tenia més opcions de quedar primer o de fer-ho bé que el triatló. L'únic que el triatló, vam sortir davant de l'aigua, estàvem al primer grup en bici, quan vaig baixar a córrer, me notava que podia també aconseguir i llavors vaig donar tot el primer dia i el segon dia va sortir ja en les ganes que tenia, estaves molt motivat del primer dia, ja estaves feliç i va sortir sola el segon dia. Bueno, ja ho veieu amb vostès, no? A mi el que m'agrada d'entrevistar-los és que tenen les idees tan clares, que pràcticament no els tinc que preguntar res perquè ells mateixos ja surten les respostes. Escolta, quan se va enterar que Guillem havia guanyat els dos campionats dissabte, primer el dissabte, què va pensar vostè? Home, me'n recordo que estava en el hotel perquè jo just tenia el dissabte a la vesprada de la semifinal i ho estàvem seguint i vam mirar l'aplicació, havíem guanyat, però com aquesta aplicació falla molt, jo dic, no pot ser, però que no mos ho creiem, fins que no mos ho confirmarà algú no ho sabíem cert. I vaig parlar, no sé, estaven allí, me dient que no ho sabien i al final me va picar Guillem i sí que era veritat. Ahí sí, confirmat 100%, sí, no? Sí, sí. Què li va dir, què li va dir? Home, li vaig felicitar, me vaig alegrar com la que més i, vamos, me va servir de motivació també per a... Ah, carai! Home, per al dissabte, el dissabte sí que era la semifinal, que ahir no ho has de donar tot, però sí que ja estava més motivada per a les carreres. Escolta, vostè la motiva, va dir que després de parlar amb vostè... Campiona d'Espanya sub-23, i quan se va enterar vostè que ella va quedar campiona d'Espanya, què? També, estava... Li va tocar per telèfon? Estava, quan estava competint ella, estava jo tornant de Banyoles en el cotxe, i vaig parar un momentet per mirar la carrera en el mòbil, i també vaig tornar més content, molt feliç. És que un a l'altre mos ajudem molt durant... Psicològicament, i la força, la unió fa la força, no? Des de luego, bueno, Carla... Jo sempre te faig la mateixa pregunta. Toc, toc, selecció espanyola. Suposo que ja t'han tocat o alguna cosa, ja t'han dit alguna cosa o no encara? Bueno, ja l'any passat vaig anar a l'europeu. Aquest any hi havia Jocs Mediterranis, però te demanaven estar a plena forma a principis de juny. I realment els nostres objectius eren en juliol, que era el campionat d'Espanya, i al juny el nostre en forma no mos van cridar. L'objectiu de l'any que ve és intentar anar a l'europeu, i veurem si s'aconsegueix o no, perquè cada vegada guanya més nivell promesa. Sí, però n'hi ha que dir que ell és un club d'Alacant, però és que ja no l'havíem dit a la presentació, defensa els colors del Club Esportiu Vinaròs. Correcte. Orgullosa i contenta, no?, d'este club. Està clar, sí, sí, molt contenta perquè és com una família, no és el mateix estar un equip gran que cadascú va a la seua i aquí tots te suporten i bueno, estàs més... Te porten en bandeja, sí, no? Sí, sí. Des de luego, una meravella. Bueno, Guillem, vostè a Alicant va alguna vegada al club? Poques vegades. Tenen totalment confiança. Jo me recordo que l'última entrevista que vam fer, que a vostè li passaven el plan d'entrenament per correu, no? Sí, per una aplicació d'internet me passen els entrenos i tot. I a Alicant aquesta temporada hi ha anat un parell de vegades, però
perquè després tenim que anar a Andalusia o per allà a competir i mon anem tot el club. Normalment quedem a un joc intermig i d'allà sortim a on sigui d'Espanya per competir. Això vol dir que vostè a rajatabla tot el que l'envien per correu, bueno, en l'aplicació, no? Bueno, a rajatabla tampoc. Em va dir que se salta alguna classe. Bueno, a classe no, però tinc que fer, tinc que ajudar a Carles alguns entrenos i tinc que variar una mica els entrenaments, però de moment estan en tot millor impossible, sí. Bueno, diuen que s'ajuden mútuament, això és molt important, no? Perquè ese tros de la medalla d'or, part és de Guillem, i les que té Guillem, part són teues. És bonic això, no? Home, sí, perquè sobretot els dies de sèries, que són dies complicats perquè ja has de donar tot el que tens, un ajuda a l'altre. Bueno, quan ell les ha de fer, jo l'acompanyo a la bici, perquè a mi són més llargues que no m'interessen, però en les sèries que jo tinc, doncs, ell sí que ho intenta fer i m'ajuda a donar el 100%, perquè me costa que me guanyen les sèries. O sea, tu le guanyes en les sèries a ella, per això t'esforces, i quan fas els 1.500, la llebre de Guillem sempre la tens davant, no? I per això la vols agarrar. Sí, sí, sí. Algo així, no? Sí, algo així és. Escolta, en els 1.500 del Campionat d'Espanya Sub-23, en l'última curva ja te'n vas anar. Sí, estranyament, a falta de 150 metres vaig pegar el canvi final i és que no m'ho pensava, i a falta de 100 metres m'he girat darrere perquè dic, me guardo un poc d'esforços que me vindran les aldetes a pillar-me, i me girava i no me venien, estranyament. Jo, claro, pues, anava acabant meta, però me girava perquè és que no m'ho creia. Bueno, tu saps que els 1.500 sempre ha sigut una prova élite dins de l'atletisme espanyol, sobretot després de les Olimpiades de Barcelona, no? Fermín Cacho, etc. Se pot dir que és la prova reina de l'atletisme espanyol? Això diuen, vull dir, a veure, sí que és cert que ara ha baixat un poc el nivell, però Espanya sempre té a representants en el Mundial, les Olimpiades, en la prova de mig fons de 1.500. T'has marcat alguna meta d'aquestes Olimpiades? No, vull dir... O tu vas dia a dia, no? Sí, jo anar gaudint del procés i no lesionar-me, anar millorant cada dia més i disfrutar d'això, perquè és el que realment importa. Bueno, perdó, hem parlat dels entrenaments i d'això. Vaig a preguntar-li a ell. Xavi Fontelles, sí. Quina part de culpa té de l'èxit de Carla? Molta, molta. La meitat... Una gran part de la culpa és de Xavi, perquè Carla sempre... Els seus entrenos ho segueix des de fa molt de temps i els resultats estan ahí, que... Estan, se nota, no? Se nota. Bueno, qui és Xavi Fontelles? Per mi és com un segon pare, vull dir, sempre en els moments durs ha estat ahí i també, pues, en els moments bons, però és que en els moments bons sempre està tot el món. Però en els moments complicats és quan realment necessites a la gent que estigui amb tu, ell sempre ha estat i bueno... Fa 2 anys que me'n vaig anar a València, que en teoria havia de canviar d'entrenador, vam dir, preferixo baixar un poc el nivell i seguir amb tu, que anar-me'n en un altre entrenador, encara que sigui el doble de millor, perquè la relació que tinc amb ell no la tinc amb ningú. Això el que acaba de dir Guillem, per mi és molt, no? Continua la persona que te va formar, i és el que estem dient, no? La mentalitat d'un se la passa a l'altre i de l'altre a l'altre, no? I això és el més bonic, no? No perdre mai a les persones que te van ajudar quan vas començar. Correcte, sí, vull dir, al final l'atletisme te quedes en les amistats que fas, no? Pues sí que és cert que les medalles i tot t'ajuden per a seguir dia a dia, però les amistats és el que t'empuja per a millorar i per a mantindre't on estàs. Bueno, Guillem, a vegades te veiem corrents per aquí en Pau, eh? Quantes sèries fas aquí? Perquè ja has fet un carril, saps? De tantes vegades que entrenes aquí a la platja Vinós, ja tens un carril fet. Sí, bueno, entrenem molt i també tinc la sort de tindre a Pau, tindre a Carla per poder que m'ajuden en totes les sèries. Bueno, i físicament com se manté una persona com tu? Perquè jo estic en ells, però m'estic amagant panxeta, però és que, escolteu, com se manté això i aconseguir el que estàs aconseguint? Bueno, això se manté en els entrenaments, ja que n'he fet molts d'entrenaments a la setmana i també menjo molt, l'únic que ho cremo tot en els entrenos
i físicament estem forts perquè mengem també, intentem menjar sa i tot això ens ajuda. No me digues que te fartes i després te'n vas a córrer, o te vas a córrer primer i després te fartes de menjar. Bueno, me vaig a córrer a les hores que no pega el sol, me farto durant tot l'altre temps que estic a casa. Escolta, on se'l fica? El tant no de menjar, sé, perquè no diu que menja tant que... No, sí que menja una barbaritat. A veure, entrenant 3 vegades al dia, normal que ho creme. 3 vegades al dia entrenes? Però una mitja de 2-3 vegades al dia, quasi sempre. I tu? Jo, una, dos en pretemporada i això, però ara que estem en període de competició, una vegada i ja tenim prou. Què és el que li agrada menjar més? A Guillem és que l'agrada tot, menys la verdura, tot. Com que això de menjar sa, no sé jo. Home, jo crec que és sa, no? Menjar de tot menys verdura, també. Sí, super sa. Qui t'agrada, la coliflor o les bledes? Bueno, les batxoques, la ceba, la patata... Pues mira, les batxoques, en patates d'aquestes hervides, no? Sí. El les xafes, li fiques sal, vinagre i oli i les tritures bé són boníssimes. Ja ho provaré. I els cigrons crus. Muy bien, els cigrons sí que m'agraden molt. Però vostè com us fa? Sí, ja... De pot mateix... Sí, ja em vegades a Lleida que me compro pots i me'ls menjo. I... Però vostè li fica l'oli? No. Pues provo, mire. Vaig a fer-los una receta de cuina. Van al súper, compren un pot de cigrons. Buides l'aigua. El fiques en un plat i els fiques a la nevera. Quan ja estigui una miqueta freds, los treus i li fiques l'oli per damunt. Tal qual, eh? I som de meravella. I a tu què t'agrada més de menjar? Bé, que s'ho pregunta a mi. Vale. Què t'agrada més? A ella. Ella verdura i ensalada tots els dies ne menja. I el que li agrada és el xocolata blanc, també. Mira, coincidim. Sí. Jo també m'agrada el xocolata blanc. Passa que el xocolata blanc, fins que no estem ja fora de les competicions importants, això no el tastem massa. Bueno, per això jo me'l minxo per tu. Sí. No. Però jo pensava que me dirien que se les agradava molt. Ah, que no saps qui. Ara és que, mateix no és que tenim un peix, tenim un peix que ens agrada molt als tres. Eh? Oiga, sí, quin és? Los chipirons. Quin és? Los chipirons. És una broma que ens vam gastar en el reportatge que vam fer en l'elecció del millor esportista de Vinaròs. I vam ballar els tres el chipirón. Jo crec que... No t'avellirien un chipirón, ara? Home, aquí al costat de la mar i això... Possiblement estarien bons ara. Sí, no? Podríem tirar la canya, a veure què trobes. No sé jo si pescaria molt o... No? Aquí no està del tot clar. Doncs pues mira, per aquí jo penso que nos porten... Vaig a buscar-los? Ves a buscar-los. Mira, aquí, mira, se ho porten ja... Ui, mira! Mireu. Mireu, no sé si la cama no els agarrarà, què trobes, estos chipirones? Home, tenen molt bona pinta, eh? Oi que sí? Sí. Què, Guillem, què? Estan recién pescats, eh? Ah, recién pescats, sí, i les cervetes també recién pescats. Mira, i les forquilles i tot. Farem un primer plano, a veure si no podem agafar un primer plano dels chipironets. De Vinaròs, eh? Menys mal. No, mira, un és un i mig de Vinaròs. I l'altre de la Ràpita. I un i mig de Benicarló. De Benicarló, sí. Així no ens enfadem ningú. Ho veieu? Un primer plano del chipironès de Vinaròs-Benicarló. Bueno, jo crec que no lo podíem menjar, no? O què trobeu? Mireu, aquí estan. Què fem? No la mengem? Mira, m'alçaré un momentet, ficarem aquí el tamboret. Tirarem el tamboret una miqueta avant. A veure, Carla. Bueno, abans de fer l'agape, objectius per l'any que ve. Millorar, baixar de 4.000 en el 1.500 i seguir millorant dia a dia. Intentant anar al campionat d'Europa i revalidar el meu títol de campiona d'Espanya. Massa coses, però a veure si alguna surt. Lo aconseguirà, perquè també és d'aquelles que quan vol algo lo aconseguixes, no? Esperem. Menos mal que no m'has dit, el meu objectiu és que vingués a córrer un dia amb nosaltres. Bueno, no. Ja t'enganxarem algun dia. Muy bien. Guillem, per l'any que ve? Bueno, de moment per un any que encara mos queden, intentar fer-ho
fer-ho molt bé al Campionat d'Espanya Elite, que em vaig classificar aquest any, i després en el club intentar pujar a segona divisió. I per l'any que ve intentar entrar a tots els campionats d'Espanya Elite i poder competir ja contra els millors de tota Espanya, totes les competicions. Bueno, ja ho veuen, no? Dos joves, el que hem dit, no? La parella de moda de l'atletisme espanyol, són d'aquí, de la nostra comarca, Vinaròs, Benicarló, Benicarló, Vinaròs, tanto monta, monta tanto, perquè l'important és això, no? Que la gent jove faci esport i que aconseguisquen el que s'han aconseguint. Jo us tinc una altra sorpresa. La tecnologia moderna, per a veure, això, els dels patrons, lo teniu clar, patrons? Aquí està, a veure. Donem una miqueta de veu i mentre nosaltres minxem, esta és la del Xipirón, no? Això... Era l'anunci. Aquí. Ai, ai, ara. Ara, ara. Bueno, vale, una parella. Una parella simpàtica que sempre esteu a disposició dels mitjans informatius i això és molt d'agrair. Van per vostres, Xipirons de Benicarló i de Vinaròs. Vinaròs i Benicarló. Salut. Au. I daré gràcies al sol.